funcionarem. Quan acabi de fer la presentació, dirà unes paraules la presidenta del districte i després l'Àlex Montlló com a conseller de Cultura. Quan acabin, vindrà el Jordi Pota i la Giselle. La Giselle és la maga, l'única maga que hi ha al festival. M'agradaria que féssim un aplaudiment. Bé, quan vulguis, Victòria. Molt bé. Moltes gràcies. Jo crec que avui és de rigor començar primer amb una gran felicitació. Perquè quan s'organitza una cosa així, i surt bé, i estem tots en un espai avui com aquest, i tenim per endavant un programa com el que tots ja tenim en mà, no és casualitat. I això sempre és molta feina, molt esforç, una aposta important per un tipus d'expressió artística, d'art, que té una gran tradició, a més, al nostre país i en el nostre barri. El Festival Internacional de Màgia de Barcelona, en aquesta primera edició, tampoc surt en un context com Gràcia del no-res. Aquí tenim tradició de màgia. Aquest any, si no vaig errada, és la 15a edició del Magicus, que a més es centra en una de les coses més importants que hi ha, que és tenir cantera de joves en qualsevol àmbit que segueixin totes les expressions artístiques, la màgia també. Per tant, de la bona feina del Magicus i de la bona feina de moltes persones que sou entusiastes del món de la màgia, com tanta gent del nostre país. Si no vaig equivocada, també em sembla que en l'últim Festival Mundial de Màgia, que ha estat a Quebec, hi ha hagut màgics catalans que s'han classificat d'una manera esplèndida. Avui ho estava recuperant perquè em sonava i dic, però vull saber segur. I per tant, aquesta tradició de la màgia del nostre país i de la Vila de Gràcia, que ens acompanya i que es farà present aquests propers dies perquè tots en puguem disfrutar d'una manera especial. I quan les coses passen a Gràcia, passa amb la màgia, passa amb qualsevol expressió artística o cultural, tampoc passen d'una determinada manera, que és amb la implicació de moltíssimes entitats que en el dia a dia feu que Gràcia sigui el que és. I no em voldria pas deixar a ningú, però en aquest cas em sembla que és de rigor i molt especial destacar tot l'impuls de l'Associació Cultural de l'Independent de Gràcia, amb tota la feina de la Matèria, de l'Eugeni i tot l'equip que heu estat al peu del canó per organitzar tot aquest festival i totes les entitats de diferents tipus del districte que heu tingut un rol clau i també participant amb els vostres espais i les vostres xarxes de distribució i recursos i ajuda, els Lluïsos, el Cercle, el Centre, l'Àcid, Gràcia Solidària, l'Orfeó, Gòlems, l'Autèntic Teatre. No em voldria deixar ningú perquè sou moltíssims el que heu fet que aquest festival sigui possible. Dit això, em sembla que festivals com aquest augmenten encara més la màgia, amb doble significat, del nostre barri i del nostre país i, per tant, sent la primera edició, crec que també toca que avui desitgem tots molts anys de vida en un festival que ens fa molta il·lusió que passi i encara ens fa més il·lusió que passi Gràcia. Moltes gràcies a tots. No sé, veure'm aquí avui és un dia... És molt especial per a mi, és un dels dies que dius, ostres, és molt guai ser conseller de Cultura, no? Encara recordo el dia que em van vindre a veure per si donar-me el suport del districte i de l'Ajuntament i en seguida vaig veure que era un projecte molt guai, perquè ho treballava tot, treballava la màgia, treballava totes les edats, dins la programació que podia treballar totes les edats de gent que el podia anar-lo a veure, treballava totes les entitats i jo crec que al final la cultura, abans no sé si ho parlàvem, és una mica dels valents, les coses s'han d'aprovar. Damunt crec que és un model que funcionarà i pot funcionar molt bé, que al final sempre és la col·laboració público-privada, hi haurà gent que ho aposta per provar-ho amb entitats socials, amb teixit social i amb les administracions. I no res, ben poca cosa a treballar, l'Ajuntament el tindreu sempre del vostre costat, amb tot el que puguem, i endavant, a veure i a fer boca a orella perquè vingui moltíssima gent. Gràcies.
Ara vindrà el Jordi Pota i la Maga de Gisel. Bé, com es deia, explicaré una mica com va sorgir aquest projecte i ens vam atrevir a fer aquesta aventura. Una aventura que ens ha donat molta experiència i moltes satisfaccions. Per què Vilamàgica? Doncs, primer de tot, perquè vam fer una prospecció del tema cultural a Barcelona i, lògicament, Gràcia, i ens vam donar compte que hi havia molt poca activitat en quant al món de la màgia i cap festival internacional de màgia. Llavors vam estar debatint, parlant, ho farem, no ho farem. Bé, hem tardat 1 any i mig. Això vol dir que hem debatit molt i hem fet moltes coses. Llavors, lògicament, és un festival en el qual nosaltres ens diferenciem d'altres festivals amb el fet que treballem en xarxa d'entitats, en xarxa de teixit associatiu, teixit social, teixit cultural. Aquest és el tarannà que marca la idiosincràsia de Gràcia. Sempre hem estat junts culturalment, totes les associacions, tot el teixit cultural, hem estat junts en projectes. Gràcia és un territori màgic. Per què és màgic? Perquè sorgeixen projectes innovadors, imaginatius, projectes molt arriscats, que tenen moltes vegades el risc, ratlla lo impossible, com la màgia, i això ens ha donat la força de tirar endavant. Lògicament, com he dit, han col·laborat diversos pilars importants. Primer de tot, les entitats. Les entitats centenàries, quan vam presentar el projecte, totes van donar el recolzament i el suport per tirar endavant. Això ens va donar una força important. Després, a l'hora de buscar el tema de Max, vam fer una retrospectiva i vam mirar d'escollir el millor director artístic. Per nosaltres el tenim aquí al costat, que és en Jordi Pota, amb una experiència contrastada de 15 anys, de 8 anys seguits organitzant el Festival Internacional de Tona, el Festival Internacional de Gironella, 3 anys. Això ens ha donat una tranquil·litat i un assessorament que hem pogut arribar a concluir, a formar, a fer la programació d'aquest festival, que després hi parlarà dels mags, de la qualitat, de l'excel·lència que tenen, perquè hem fet una selecció molt acurada, perquè no volem fallar, volem fer el millor festival que es fa a Barcelona. I llavors som ambiciosos. Quan van començar van dir, som agosarats, som atrevits en fer això, no? Però bueno, això és el que té gràcia, que quan veu una cosa clara, quan veu que es recolza tot el teixit associatiu, es llença i fa el que sigui perquè surti endavant. Vull donar les gràcies, com he dit abans, a totes les entitats centenàries que són el Centre, el Cercle, els Lluïsos de Gràcia, l'Orfeu Gracienc, el Teatre Gòlems també i el Teatre L'Autèntica. Sense ells no hauria sigut possible aquest esdeveniment. També vull donar les gràcies als col·laboradors del teixit associatiu, a Gràcia Solidària, Tradicionarius, Fundació Festa Major, Sonder Hotels, que han tingut l'amabilitat de cedir-nos aquest espai tan grat per poder fer aquesta roda de premsa presentació. El Circus Peix, Ràdio Gràcia, Oratori Sant Felip Neri, La Verema i Collita, Gràcia Divina, Gran Via i Àcid. Àcid, on ens cedeixen els voluntaris per poder fer el festival. Podem gaudir de tot tipus de màgia, la màgia de prop, la màgia de grans il·lusions, la màgia de nens de 0, es pot dir, a 3 anys, que per cert, després faré una petita indicació de tots els tiquets que fem, que vull dir, que no hi hagi ningú que digui és que jo tinc un nen de 3 anys i no el puc portar. Doncs sí, a més l'entrada serà gratuïta, de 0 a 3 anys serà gratuïta. També hi ha un descompte
per la gent que faci l'entrada ara, en aquests moments, fins al 17 de setembre, o sigui que és el dimarts que ve. Llavors, estem fent una sèrie de mesures per tirar, diguéssim, endavant i que tothom se senti còmode amb aquests oferiments que fem nosaltres. També és important que si hi ha gent que vol veure tots els espectacles del festival, podrà fer-ho perquè no se solapen cap actuació una sobre l'altra. O sigui, si jo vull fer una marató de 4 dies, doncs la podreu fer. Podreu agafar des del dijous a les 8 de la tarda que es fa la inauguració fins a les 6:30 del diumenge, que serà la cloenda amb el nostre mag mundial i extraordinari del mag Lari. Llavors, nosaltres hem estat dient que ens tenim de sentir feliços, perquè és la màgia és sorpresa. Tu, quan vas a veure la màgia, estàs il·lusionat en veure una cosa que et sorprengui. I a la vida tenim de viure amb sorpreses perquè ens ajuda a seguir endavant. Això és la màgia, no? És una cosa fundamental. Bé, només em queda per dir-vos que us deixeu emportar per la màgia i que gaudiu aquests dies de la Vila Màgica. Moltes gràcies. Ara parlarà el Jordi Pota. Primer de tot, vull dir que estic molt agraït, primer de tot per les paraules que m'acabes de dir, que acabes de comentar. És així. I també perquè es pugui fer un festival com aquest. Qualsevol festival que es fa de màgia, d'arts escèniques en global, és una alegria, crec que per tothom i per la cultura en general, i per tant, aplaudiment només per la gent valenta que fa aquestes coses. Però en aquest cas, entre els festivals que ha comentat que organitzem i que organitzem de màgia, de tona de màgia, etc., altres històries, aquest és especial, perquè aquí hi ha una cosa molt xula, molt maca, que a mi em posa la pell de gallina, que és una miqueta el per què es va inventar una mica les arts escèniques, per reunir la gent, no? Per reunir la gent, perquè estiguem tots en comunitat, per expressar, per ser una mica més lliures. I en aquest festival en concret, una cosa molt xula és que no es fa entre només una institució i una empresa, no? Es fa entre una institució, una empresa i moltíssima gent associativa del propi teixit associatiu de Gràcia. Això és brutal. Això no passa. Costa molt ajuntar gent i que es portin bé i que es puguin fer coses grans. És quasi impossible. I que s'hagi arribat fins aquí a la roda de premsa i que estem inaugurant-ho pràcticament, és molt bonic. Per tant, espero que això vagi bé i que la gent hi aposti, que vingui a veure els espectacles. Crec que són un preu prou popular per poder-ho venir a veure pràcticament tot. I és un nivell artístic molt alt, que ara és el que aniré a comentar, no? Vaig fer una miqueta d'exposició del tema artístic que tenim aquesta primera edició. Qualsevol dubte que tingueu ho podeu demanar, que també segur que això farà sumar en el que puguem comentar aquí. Comencem el dijous, dia 10 de setembre, amb una inauguració, un espectacle inaugural, que jo faria jo mateix, on aprofitem per fer mini-parlaments, però parlaments com no els haureu vist mai. Parlaments màgics, parlaments divertits, parlaments que comencin un festival com és aquest de la millor manera possible. D'acord? Això serà el dijous a les 8. Després passarem a una mena de sopar, pica-pica, tast màgic, que tindrem la sort de tenir en Pere Rafar, que com estàs comentant aquí, Victòria, en el FISM, en el festival, o sigui, els premis internacionals que es van fer, en Pere Rafar és 2 cops subcampió del món de la disciplina seva, que és la cartomàgia. Per tant, tenim un dels millors mags del món, català en aquest cas, internacional en aquest cas també, que estarà en aquest tast fent-nos màgia de prop. Per tant, és un luxe que poca gent pot tenir davant de seu, a més fent un picoteo, que això també està molt bé. I tindrem també un grup potser m'equivoco, de jazz, que es diu Grup Old Negroni, i ens donarà una miqueta també un rotllo xulo per acabar la nit i començar bé aquest festival. Ens anem el divendres dia 11, a les 7 de la tarda, tindrem la gala Màgia Solidària. En aquest espectacle tenim un espectacle que es diu Fabulós, del mag Stigman, un mag que a més va néixer a Gràcia, és gracienc, crec que ara no viu aquí, però és gracienc de tota la vida,
és un mag que fa màgia familiar molt bé, que uneix molt tipus d'arts escèniques, no només la màgia, que com veureu aquí és una de les coses que intenten festivals com aquest ensenyar, que no només hi ha un estil de màgia, sinó que n'hi ha molts, i això és una de les coses que ha de reforçar festivals com aquest, no? Perquè la gent solem conèixer els que sortim a la tele, els que surten a la tele, els que coneixen de xarxes socials, però no coneixen molts cops a grans artistes que no estan en aquests mitjans i que potser són, no sé si direm millors, però com a mínim iguals de potents que els que coneix més la gent, no? En aquest cas és un dels casos. El Mag Steedman veureu que ho fa superbé. Acabem tant divendres com dissabte amb en Shadow en el Golems teatre. Perdó, no he dit el teatre que estarà a l'Steedman, estarà al Centre de Gràcia, al centre. Estarem al Golems a la nit de divendres i dissabte amb el Shadow, fent un espectacle que es diu Kleptomago. En Shadow el coneixeu molts perquè ha sortit a Got Talent, perquè té milions de seguidors a les xarxes socials, perquè és un mag molt especial, és un mag molt de carrer, que n'hi podríem dir, el veus a l'escenari com el veuries al carrer, exactament igual, i és un mag que et fa dos tipus de modalitats de la màgia que no estan molt vistes. Un és el pickpocket, que és robar, artísticament, i un altre que és la hipnosis, també artísticament. A part de, també amb un punt d'humor, i hi ha molta classe màgica, ja veureu que té un nivell molt alt de màgia. Ens en anem a dissabte. Dissabte comencem un dels espectacles també gratuïts, com la inauguració, que això no ho he comentat, que és dels 3 espectacles gratuïts que hi ha en aquest festival, que això és una aposta interessant, perquè un festival públic-privat que aposti per fer com mínim 3 espectacles gratuïts totalment, és una aposta que és arriscada, perquè aquests espectacles s'han de cobrir amb els que sí que són de pagant. Per tant, s'ha de valorar. Aquí anem a la plaça Joanic, a les 11 tenim el Magic Pol, també un espectacle molt xulo, familiar, infantil, agrupant totes aquestes famílies. Impulsible, com es diu Pol, doncs sempre fica el Pol per allà al mig. Impulsible. Després tenim un espectacle que tenim aquí l'artista, l'Álvaro Oreja, que fa màgia a prop, amb el seu espectacle Contrastes, el tenim allà, el podem aplaudir, ja que hi és, mira. Amb un espectacle de màgia a prop molt maco, molt bonic, amb missatges, amb contrastes, tal com diu l'espectacle, i un espectacle digne de Tamariz, Dani d'Ortiz, per si teniu aquestes persones al cap. I això es fa passar a l'Orfeó Gracienc. Després ens anem amb la que jo sempre n'hi dic en tots els festivals, la perla del festival. La perla del festival és la gala internacional. Aquí estarem d'acord que normalment les gales internacionals són un lloc que la gent al·lucina, que no sap ben bé el que va veure quan veu una primera gala internacional a la seva vida. Ja veureu que passarà exactament això. Són artistes que pràcticament ningú coneixerà qui són. No els haureu vist a la tele, no els haureu vist a les xarxes, però són els millors i millors mags del món. En aquest cas tenim 4 artistes aquest any. Tenim en Jaime Figueroa, presentador de la gala internacional. Estem d'acord, Giselle, de les millors presentadors que hi ha per gales, dels millors. És, a més de mag, és ventríloc. I veureu que no és un ventríloc convencional. Ja ho veureu. És molt guai. Tenim el mag Albert. El mag Albert és català, és un mag que fa grans il·lusions d'una manera molt moderna, molt visual, i molt bonica. Us agradarà també. Tenim el Mario López. Mario López és dels millors mags del món, també. Mag còmic, també molt diferent a lo típic, és que tampoc esteu preparats per entendre el que passarà allà, ja ho veureu. Allà anirem dient que sí perquè ja el coneixeu bé, en Mario, des del Magicus. I tenim, per acabar i tancar també, que farà 2 números, l'Héctor Mancha. Héctor Mancha és Gran Premi Mundial de Màgia. Com deien que en Pere Rafart és subcampió, ell és no Premi Mundial, sinó Gran Premi Mundial. Què vol dir això? Per explicar una miqueta aquest significat, perquè això molta gent no entenem com funcionen els premis màgics, no? Els premis màgics funcionen que hi ha 3 nivells, com sempre, primer, segon i tercer. De vegades queden buits perquè no arribes a la puntuació de nivell. Però és que només hi ha una persona que pot arribar, en total, al Gran Premi Màgic i molts cops també queda desert. Doncs aquest és Gran Premi Màgic, o sigui, està per sobre del Premi Màgic. Una mica per explicar també com funcionem a aquest món artístic que és diferent. Aquí l'Héctor Mancha ens farà el premi, o sigui, el número amb què va guanyar el seu premi, i a més ens farà també una disciplina que hem comentat amb en Shadow, ja que són els 2 únics artistes que es dediquen plenament a fer pickpocket,
i també ens farà el seu estil de pickpocket, que és diferent que en Shadow. I per tancar el dissabte, com us he dit, anem a la sala Golems una altra vegada i ens anem amb en Shadow. La gala internacional serà al Cercle, també per comentar-ho. Us recomano molt, tots aquests espectacles de veritat que estan super bé. Per ser el primer festival, un nivell molt xulo. Ens anem el diumenge, últim dia del festival, ens anem amb un altre espectacle gratuït a la plaça Joanic, amb el Set de Màgia, una parella de mags molt divertit, també molt familiar per tothom, molt gamberros, potser bastant més gamberros que en Màgic Pol, que també estava per allà, però molt divertit. Ens anem després a Lluïsos de Gràcia, que ens anem a un espectacle molt xulo, d'en Xema Muñoz, que es diu The Postman. Un espectacle que és mimimàgia. Podríem dir que és teatre màgia. Un tipus de màgia molt diferent, que a més en Xema ho fa excels, ho fa superbé, i que crec que us agrada molt a tota la família, tant grans com petits. És un espectacle visual, que no cal ni entendre l'idioma, pràcticament, no? És que de fet no parla. Per tant, pot venir qui vulgui de qualsevol tipus de llengua. Ens anem aquí amb la Maga i Giselle, quasi per tancar ja el festival, que ara després et deixaré dir les paraules que tu vulguis, tot el que creguis. A les 5 de la tarda, a l'Autèntica Teatre, i farà el seu espectacle, que ara us explicarà també més bé ella, aprofitant que la tenim aquí. I tanquem el festival, com ha dit l'Eugeni, amb un dels mags referents en el nostre país, tant a Catalunya com a Espanya, i internacional també, que és el Mag Lari, que crec que no cal explicar res, o gairebé res del Mag Lari, és un honor poder comptar amb ell, i crec que és un dels mags que, com bé un festival també necessita, ajuda a treure a públic potencial d'arreu. Això, qualsevol dubte que tingueu, aixequeu la mà, pregunteu i podem comentar el que sigui, que segur que em puc deixar coses. Però ara mateix deixo les paraules a la Giselle y tú mateixa. Wow, muchísimas gracias por la invitación. Qué emocionante todo lo que has contado, todo lo que se ofrece este festival. Creo que es un festival particular donde hay una diversidad artística, ¿no? Donde el público, el barrio de Gracia, va a poder sentir la magia, pero en niveles muy como abismales, ¿no? Porque hay tanta diversidad, ¿no? Para mí también es un placer estar aquí porque creo que el trabajo del artista está, ¿no?, en poder con su arte sensibilizar, ¿no?, entregar otro tipo de texturas, ¿no?, que el público venga, que mire magia, y la magia tiene algo tan poderoso que es un arte del presente, un arte del tiempo, un arte que lo vives, que lo miras, que lo sientes, que conecta de otra inmensidad, con otra inmensidad, ¿no? Así que los espero también en mi espectáculo el día domingo, donde también busco transmitir mensajes de ilusión, donde, digamos, la sinopsis es de una niña que quiere convertirse en maga, ¿no? Y intenta, pues, creer en la magia, pero a partir de creer en lo que ella puede lograr, ¿no? Y creo que esto es como un mensaje para todos los niños y las niñas que quieren convertirse en magas y que de una u otra manera no tienen referentes, ¿no? No tienen referentes de una maga. Esto también un poco rompe, ¿no?, rompe la posibilidad de poder invitar, ¿no?, a todas las niñas a querer pensar o ilusionarse en que algún día pueden ser magas. Así que para mí es un placer estar aquí. Una cosa que no he comentat i que és interessant és el tema internacional. Ara mateix la Giselle és la més internacional en els dos sentits d'aquest festival. Ella és peruana. Tu quants anys fa que vius aquí, però? 2015. Sí. O sigui, fa uns anyets que viu aquí, no? Però és la més internacional perquè és peruana. Però és que aquí el tema internacional no és només per d'on són la gent, sinó és per la dimensió que és aquest tipus d'artistes. També perquè aquest és un concepte de vegades que confon, no? Ostres, però si la majoria són d'aquí. Sí, però la majoria estan per tot el món. I és una miqueta el que també vol un festival com aquest i també el que es pot permetre, cuidado, perquè els diners per la cultura són uns i arriben fins on arriben. I hem d'apostar per al tema artístic fins al nivell que nosaltres podem amb el que tenim. I aquest, ja us dic jo, que amb el que tenim és brutal. És brutal. Bé, doncs, voldria afegir unes petites coses. A totes les entitats, la setmana vinent rebreu flyers i rebreu cartells. Us demanem a tothom
siguin entitats o no entitats, feu el boca-orella i poseu tots els cartells i poseu tots els flyers, perquè tenim de comunicar que estem fent aquest primer Festival Internacional de Màgia Vila Màgica. Tenim de posar com en anglès, com es diu? Hype? No, agotado. Sold out. Sold out. Tenim de posar a totes les taquilles sold out. Té de ser un èxit, que aquest èxit serà de tots nosaltres. Moltes gràcies per haver vingut. Perdoneu, ara tenim aquí un petit pica-pica.